Mira, això va aixecar com si fos la flama. A dintre hi haurà llum. I això serà la paret. És una de les torxes que els veïns de la plaça de la Farga, al barri de Sants, tenen a recés de la pluja. En unes hores servirà per fer un pas enrere en el temps i viatjar a l'època medieval, la temàtica amb què aspiren a revalidar per tercer any seguit el primer premi de guarniments de carrers. Els darrers retocs de la Festa Major de Sants es fan mirant el cel. Jo ho veig atreçat, perquè, clar, per por de la pluja, una cosa i l'altra... Però bueno, ells diuen que no aniran a dormir tota la nit i que aniran fent. Bueno, esperem. Llums, muralles i castells serviran per recrear l'època dels cavallers i les armadures, amb una trona inclosa per als reis. A tocar de la plaça Farga i els seus 30 anys d'experiència engalanant els carrers, hi ha el carrer Rossend Arús, que hi participa per primera vegada. Tot i ser novells, aposten per una programació completa. Hem decidit fer una espècie de volcà, que es dirà Volcarús, o Volcarús, i res, el del volcà ha sigut una miqueta una idea com de dir, bueno, de dir que estem emergint, no? I tots els carrers tenen festa, nosaltres podem aportar l'experiència de la programació de concerts, etc. Doncs anem a fer la nostra festa major. Aquests són alguns dels darrers retocs dels 16 carrers que participen enguany a la Festa Major de Sants. Dissabte 23 és el tret de sortida a unes festes que s'allargaran fins al dia 30 d'agost.